I en bàsquet, darrer entrenament, avui que al vespre de l'Estia Menorca, abans del debut a la Lep Plata. Després de 5 setmanes de pretemporada, el bon ambient i les ganes de competir oficialment es palpen ja al pavelló de Ventalta. L'equip està llest per rebre el primer rival, el Reial Múrcia, amb totes les armes disponibles. Han vist Pitu Jiménez riure a la pista amb la resta de companys. La recuperació del capità és la millor notícia. Bé, ahir va entrenar ja amb l'equip, avui tornarà a entrenar i si tot va bé, doncs demà estarà disponible per jugar. Bueno, ara, com et deia, és el moment de demostrar doncs, tot el que potser hem anat intuint en entrenaments, hem anat intuint en pretemporades, a veure si realment estem pel bon camí o hem de corregir coses. Ara és el moment de demostrar-ho.